Home, pel Carcaixent molt bé, perquè a veure, han luchat hasta el final, el Gandia defenia els seus interessos i nosaltres defeníem els de nosaltres. Al final ho portarem al Tribunal Superior de Ports de la Comunitat Valenciana i han fallat a favor de nosaltres i han recuperat el punt i ja està. I en respecte al Gandia i punto pelota. Ara ja és l'últim que n'hi ha en València, no se pot fer. Ells dictaminen qui té la raó, molt han donat a nosaltres, pues estem molt contents ja per la satisfacció, perquè han hagut persones que ens han manejat molt i teníem un abogat també i l'abogat ens va dir tireu al banc que això se pot guanyar, i per això ho hem intentat fins al final. Diu, és un partit que va ser d'un empat, però ja era per l'orgull de nosaltres. A més, han hagut 6 comentaris en Gandia que no m'han fet gens de gràcia i ara jo com soc un senyor i respectant el Gandia calla i ja està. Jo només vaig a dir que les partides s'acaba quan l'àrbit pita. Ara ha pitat l'àrbit al final, ha guanyat el Carcaixent, ja està. Això és el que tinc que dir. Si haguérem començat així a la Lliga, aniríem, l'altre dia l'entrenador me dia, mira, la segona volta anem, com si anàrem més segon. Bé, jo crec que ens ha costat molt començar puges de categoria, venir d'una eufòria l'any passat que no em perdies cap. Bueno, l'últim partit va ser perquè els xiquets ja tenien la festa i tot, i també acoplar-se, els desplaçaments fora, pujar a l'autobús, 2 hores de viatge, s'ha costat molt acoplar-se. N'hi ha molta gent del poble, també n'hi ha gent més veterana que es començaren la Lliga i es lesionaren els 2 o 3 pilars més fonamentals, però al final, poquet a poquet hem anat agarrant la categoria i ara ara estem recollint els fulls que hem arreplegat i ja està. Sí, ara ja sé dir jo als xicons que queden 4 partits i n'hi ha que intentar guanyar-los els 4. Si guanyem més 4 bé, i si no, però que n'hi ha que pelear, n'hi ha que competir, i més així en casa, i n'hi ha que intentar aplegar tot el més alt que se puga ja l'any que ve per intentar reforçar on han vist que n'hi ha carències i intentar fer un equip per estar, com és el poble Carcaixent, estar peleant ahí dalt el 5, el 6, el 7, estar sempre, no com enguany, i ho intentarem, però vosaltres sabeu que també fan falta molts diners, però pelearem per això i ja està.